convocatòria de la taula per la democràcia. Volem expressar el nostre més profund rebuig a la situació de violència desproporcionada i legítima de la força, exercida per part de les autoritats de l'Estat a Catalunya durant la jornada d'ahir 1 d'octubre. Utilitzant cossos militars i policials amb una clara vulneració dels drets fonamentals i la conculcació dels drets civils. Mostrem la nostra repulsa per aquells que fan de la força el seu argument. Si la llei empara la força bruta utilitzada ahir a Catalunya, vol dir que una esquerda ha entrat a l'estat de dret i ha obert una cicatriu de difícil solució. Més enllà dels diferents posicionaments a favor o en contra del referèndum, les agressions a milers de catalans que exercien pacíficament un dret fonamental, el de votar, respon a un exercici d'autoritarisme i repressió que no podem acceptar de cap de les maneres amb un resultat deplorable i intolerable. Expressem també la nostra solidaritat amb els 844 ferits, víctimes de les brutals i indiscriminades càrregues policials, 5 dels quals van ser atesos al nostre hospital. El poble de Catalunya, les seves institucions i la seva gent, exigim viure en pau, en democràcia i en llibertat.